Vam néixer amb moltes incògnites, però ens vam ajuntar aquells que sí que volien realment un compromís que sumara, que integrara, que fora útil, i en aquest sentit jo crec que ha hagut un procés de creixement i de maduració en la dotació d'òrgans conjunts i per tant un procés de creixement tant en lo polític com en lo estructural, i també ens estem dotant d'unes estructures per a l'elaboració política diferents. Jo crec que som un projecte d'eixa innovació que és tan necessària en la política i en la forma de fer política. Per tant, una evolució positiva i que espere que continuem creixent per a anar sumant cada vegada més voluntats a aquest projecte polític. Pues costa, hem de propiciar els mecanismes per a que la configuració de la voluntat política de Compromís se pugui expressar bé. Se fa primer en els òrgans que eleven la proposta, la base són les sectorials, els col·lectius, l'executiva de Compromís, que és la que elabora les propostes, que després someten a la seva aprovació o no, buscant sempre posar-se en la pell de l'altre, en generositat, en buscar elements comuns, buscar sinergies. De vegades no és fàcil, com s'ha pogut constatar, però ens esforcem en buscar uns denominadors comuns i uns acords que permetissin configurar la voluntat política de Compromís. És un procés de maduració que ha tingut i té una dinàmica positiva. Crec que som en aquest sentit un projecte polític innovador. Bueno, entre altres coses perquè està Compromís, i no podia parecer una cosa retòrica, però no, perquè hem plantat cara. Entre altres coses perquè després de 20 anys de majories quasi absolutes del PP, excepte la primera, que està a la Unió Valenciana, hem de dir que electoralment ho han fet bé. S'ha de dir que si no, no s'explicarien aquestes majories. També ho han fet bé i després han tingut doping. Han tingut una finançació de les seues campanyes electorals per damunt de lo que estaven legalment permesos, i han usat una sèrie de mecanismes i de recursos i tal. Però ha arribat a un punt que hem vist com les polítiques de dreta centralista, les que ha impulsat el Partit Popular, no ens han situat en cap mapa, situar a València en el mapa, sinó que ens han portat a un gran femer, a un gran desastre, a una situació molt insostenible. La terra mítica que anunciava el PP s'ha convertit en un malson. I en aquest sentit sabem que la situació és greu en quant a el que afecta a nivell de paro, de desocupació, d'empobriment, de pèrdua de l'autogovern, de submissió, de no defensar els interessos valencians, i tot això indica que és factible, que és possible, que és necessari, una gran necessitat que neixi aquest canvi. Entre altres coses, perquè ho torno a dir, perquè Compromís es va plantar cara, va denunciar els seus casos de corrupció i ha posat damunt la taula que el Partit Popular és un partit que té tortícolis cap a Madrid i que no defensa cap interès valencià, cap ningú. I per tant, dins de tot aquest context, la nostra oferta de programa, de proposta política, emergeix com l'alternativa a les polítiques que ens van empobrir. Reobrir-la el 9 d'octubre i tenim ja una fulla de ruta que hem de pactar, que hem d'analitzar, que l'hem mirada, que l'hem analitzada en alguns sectors, no en tots, però és evident que no deixarem que s'acabi de liquidar Ràdio Televisió Valenciana, la recuperarem i la posarem en marxa per moltes coses. Primera, perquè no ens podem permetre, no sé per què no tenim una ràdio i televisió pública que tenen totes les comunitats autònomes, fins i tot Ceuta i Melilla. Dos, perquè ha sigut un desastre a nivell econòmic. S'ha costat molts diners la pèrdua de Ràdio i Televisió Valenciana i s'ha enviat a molta gent a la desocupació. I tercera, perquè no ens podem permetre el cost de les reivindicacions o les demandes judicials dels treballadors com n'hi ha plantejades, i seria un cost gravíssim que no ens podem permetre si aquestes demandes prosperen, i sembla que el més oportú i el més sensat seria recuperar el servei públic i evitar la liquidació que en el seu dia va propiciar el Partit Popular i que no va ser possible, afortunadament. Estem en el procés de programa electoral. El que estem fent als ajuntaments, governar amb rigor, treballar amb rigor, si decidim implicar-nos en la governabilitat, perquè això no està decidit, ho decidirem democràticament. Nosaltres som clars que la prioritat són les persones,
i l'acció política i l'acció dels poders públics ha d'estar dedicada a les persones. La prioritat és crear llocs de treball, no des del govern, no des de la institució, sinó que les institucions han de crear les condicions per a que hi hagi un ecosistema que afavorisca l'economia productiva. Els emprenedors, la xicoteta i mitjana empresa, crear aquest ecosistema, saber ajudar a radiografiar i a impulsar aquestes polítiques públiques per veure de què anem a viure al segle XXI, perquè no hi ha millor política social que tenir una ocupació estable, de qualitat, no precària i que ens doni una garantia de vida i efectivament tenir una atenció prioritària a la gent que està patint mal. Mesures n'hi ha moltes. Evidentment, tot això s'ha d'acabar amb la marginació gravíssima, brutal, sistemàtica que hem patit i patim els valencians per culpa d'aquestes polítiques centralistes d'uns i d'altres, o dels que puguen vindre. I per tant, nosaltres reexigirem que se'ns respecte com a poble i defensarem els nostres interessos sense intermediaris. Jo crec que això no seria positiu, que no hi haguera una presència d'Esquerra Unida a les Corts Valencianes, que se quedaren a les portes com ens ha passat tantes vegades al nacionalisme polític, i això ens indica que una de les prioritats haurà de ser canviar aquesta llei que podia deixar fora de les Corts, com ens ha passat a nosaltres, a moltíssima gent per una llei injusta. S'ha de millorar, democratitzar la llei electoral, que se la van fer a mida per a blindar-se i per expulsar del sistema a les veus en aquell temps minoritzades per aquestes mateixes lleis. Jo no sé, jo espero i desitge que Esquerra Unida tingui una presència, això voldrà dir que el canvi serà més plural. El compromís del compromís és molt clar que hi hagi un canvi polític al País Valencià, un canvi de polítiques, un canvi substantiu, un canvi de millora. I això vol dir que ha d'estar sustentat en una majoria parlamentària. Sabem que Compromís va ser un dels motors, el motor principal d'aquest canvi. Ho estem detectant, ho estem veient. Però a partir d'ahir la decisió que aquest compromís és ferm, la decisió sobre la configuració d'un nou govern o participar en aquest nou govern, això ho hauran de prendre les bases en els organismes democràtics que Compromís s'ha donat. Però la garantia de que se donarà un suport parlamentari per a que hi hagi una nova etapa, aquest compromís és ferm. Jo crec que cada vegada València ciutat és un lloc on tenim una presència important, però tenim presències importants en altres llocs. Sí que és cert que les comarques centrals ajuden molt i que tenim més fluix, tenim la presència més fluixa del que és el sud del país. Això és cert, estem fent un treball per a que això se pugui superar, però jo crec que cada vegada Compromís està més present, més extens, i puc anunciar-vos que presentarem més de 770 candidatures municipals, i que indica que en campanya i en llistes estaran presents més de 10.000 persones que participen del projecte de Compromís a nivell municipal. Però sí que és cert que entre comarques centrals, València, Hortes, les Riberes, les Planes, és un compromís d'un pes més important. Aquests plans de futur els haurem de decidir entre tota la gent que participem del projecte Compromís. Jo crec que tenim un projecte brillant si sabem deixar les visions personalistes i aïllacionistes i sabem cooperar en valors, amb idees i amb rigor. No hem de perdre mai de vista que som un instrument, que no som una finalitat en nosaltres mateixa i que aquest instrument està dirigit a ser útil per a implementar una sèrie d'accions i de polítiques que siguin positives per a les persones i per al nostre país. En aquest sentit, sempre es construirà millor amb l'èxit, amb el bon resultat. L'èxit vol dir que tindràs més suport electoral per part de la ciutadania. I si tu continues construint amb la ciutadania, les persones que te donen, que te deleguen el seu vot, el futur pot ser brillant. Si comencem a mirar-nos el melic i a no entendre que som un instrument a favor de, el futur no serà positiu. Però si som capaços de el préstec
que te fan els ciutadans en el seu vot el convertim i el traduïm bé en iniciatives comptant amb la gent i en nous mecanismes de participació i de presa de decisions, i les decisions són encertades, doncs la perspectiva és de creixement. Això és el que volem, això és el que desitgem i això és el que està en mans dels ciutadans i el seu vot. Però més enllà de qui és el president de la Generalitat, que jo espero que desitge que siga Mónica Oltra, el que és important és que la Generalitat recupera el prestigi, recupera la decència, recupera una nova forma de fer política, recupera unes altres polítiques i que aquest instrument institucional, les institucions estiguen al costat de les persones i no per a que uns pocs s'enriquisquen. Però per suposat que això podria ser una magnífica presidenta.